Vol dirigir unes paraules. Per cert, el Vicenç estava amb un gripasso ahir de collons, eh? Un aplaudiment per ell, vinga. Bueno, és veritat, el dijous em vaig posar el dit i aixecat aquest migdia. I quan he sortit al carrer, les cames em feien figa, pensava, no sortiré. Però bueno, estic ple de pastilles, m'estic fotent pastilles tota la tarda i em sembla que porto febre i tot. Però bueno, l'espectacle ha de continuar. Només us volia dir molt agraïts per haver vingut a la 3a Marató i en nom de la Junta de l'Amistat s'han recaptat 780 euros. Bravo! Eh? Bravo! Moltes gràcies i fins l'any que ve. Altra vegada, altra vegada. Seguiu sentats. Si no estic equivocat, s'han recollit 755 euros. Una mica més? 56? 57? 58? 80. 780. Vale, moltes gràcies a vosaltres i aquests diners aniran a la Marató de TV3. Gràcies. Vinga, veniu, collons, no deixeu sol. Encara no marxeu. El senyor Pere Febrer, sisplau, que pugi a l'escenari. Senyor Pere Febrer, collons, està dalt de tot. Un aplaudiment. I com a president de l'Amistat, rebrà els calés, els diners
I aquí se'n fa lliurement. Ja ho veieu, ha sigut un espectacle magnífic. Vull felicitar a tota la gent de Can Pigui Pugui. Hi ha gent treballant a dalt també, que han fet molt bona feina, ens han ofert una tarda esplèndida, no? Estic content. Espero que aquests 10 anys tinguin continuïtat i que ens puguem trobar aquí, a l'Amistat, a la casa de tots. Us esperem l'any que ve. Fins a llavores, bona tarda o bona nit a tothom. Ara sí, moltes gràcies per la vostra atenció, per la vostra companyia i per el vostre suport. Bona nit.